Jo estava defensant a la gent gran amb els braços oberts, no estava fent res més que defensant a la gent gran perquè han pegat a nens, han pegat a gent gran i m'han agafat, m'han tirat escales avall, m'han tirat coses, m'han trencat els dits de la mà expressament, un per un, a mig de les escales amb la roba aixecada, m'han tocat les tetes i reien i m'han pegat. Explica-ho, Laura, explica el que estan fent, sisplau, que se n'enteri tothom. I m'han trencat els dits de la mà un per un expressament. Vull dir, això és molta maldat, molta maldat, molta maldat, molta.